A l'Institut El Til·ler es porta a terme una tasca molt important d'orientació de l'alumnat de batxillerat. És una tasca que porten a terme 3 tipus diferents de professionals. En primer lloc, l'equip psicopedagògic del centre, després estaria l'equip docent o el professorat i, de manera molt important, el tutor o tutora de l'alumnat. Aquesta tasca, en certa manera, és una continuació d'una feina ja feta en el centre des de tercer de l'ESO i a nivell de batxillerat comença ja en el moment de la preinscripció als estudis de batxillerat, amb tot el consell i tota l'orientació que es dona a l'alumnat a l'hora de triar la modalitat que es vol cursar i les matèries associades amb aquesta modalitat. Un cop ja a batxillerat, l'orientació continua amb un assessorament personal, molt proper, cas per cas i sempre en contacte directe amb les famílies. A més, comptem amb suports externs. A nivell de primer de batxillerat hi ha una coordinació amb la UAB per participar en les seves jornades de portes obertes al mes de febrer, per tal que l'alumnat de primer de batxillerat conegui les instal·lacions i rebi una sèrie de xerrades impartides pel professorat de la universitat en la qual s'expliquen els estudis que s'ofereixen. A nivell de segon de batxillerat, en canvi, són diferents centres universitaris qui venen a l'Institut El Til·ler a explicar la seva oferta d'estudis. Amb tota aquesta feina d'orientació, el que es vol és acompanyar, guiar l'alumnat de batxillerat en un moment en el qual han d'anar prenent decisions importants de cara al seu futur educatiu i també personal.